el millor vi és el vi compartit. I de compartir va la nostra terra. De compartir tots i cadascun dels racons que dibuixen els nostres rius, obrint-se pas entre immenses muntanyes. D'obrir les portes dels nostres pobles. Pobles amb història. Alçats per sobre de les extensions de vinyes. Postals de vi fetes realitat. I d'aquells sabors i secrets, encara per descobrir, que guarden les nostres garnatxes i catedrals del vi. De compartir tots aquells moments que junts hem viscut. Ens és igual si ets d'aquí, d'allà o de més enllà. Aquí sempre hi haurà una nova història que explicar. Benvinguts al nostre paradís rural. Terra Alta, el celler de les Terres de l'Ebre.